Sala plena en la Casa Membrillera, seu de la Fundació Caixa Vinaròs. A l'homenatge van acudir, entre altres, representants del govern municipal i la família de l'artista. Aquesta exposició aquí està recordant i valoritzant la figura de Ramon Roig, un artista no nascut a Vinaròs, però considerem un artista local que ha fet moltes coses per Vinaròs i nosaltres tenim l'obligació de recolzar i apoyar la imatge i la figura de Ramon Roig. L'escultor Sebastián Miralles, encarregat de presentar la mostra, no va poder contenir l'emoció en començar el seu discurs. Avui fem un petit homenatge a Ramon. Però jo vull demanar des d'aquí... Perdó, un segon. No. Va començar amb una sol·licitud. Vull demanar des d'aquí a les autoritats nostres, però també les autonòmiques, perquè aquest petit homenatge pugui ser el dia de demà, no sé quan, però un homenatge de veritat. Ramon s'ho mereixia. Les paraules dedicades a ressaltar el significat de l'obra de Roig, la seva proximitat amb Vinaròs, el seu corrent pictòric, van ser inspirades en la visita que recentment va fer a l'estudi de l'artista. Necessitava per escriure algun motiu que ens situés emocionalment prop de Ramon, sentir-lo, no sols a través de la seva pintura, sinó a l'indret on transcorria la seva acció creativa. El recorregut de la pintura de Ramon és evident, comença en la formació que va rebre a Barcelona. Allà arranca el trajecte d'una obra definida amb les connotacions i derives pròpies del surrealisme. L'alcalde de Vinaròs, Enric Pla, va respondre a la sol·licitud de Miralles i la va assumir com un assumpte pendent. Tenc la veritat, primer, molt colpejat per el reto que sempre em fa Sebastián Miralles, que ens recorda que en Vinaròs els artistes ens ho han ficat molt difícil, que tenim grans artistes, que tenim una gran quantitat de creadors del primer nivell i no tenim un lloc on acollir-los. I realment crec que com Sebastián molts pensem que avui podem estar agraïts a la Fundació Caixa Vinaròs, que fa una funció que les diferents autoritats públiques que han anat passant per el poble no han sigut capaços de fer, però tenim encara aquest repte. La seva dona, Meritxell Ballester, va prendre la paraula per agrair als qui van fer possible l'exposició. I jo simplement volia donar les gràcies a totes les persones que desinteressadament ens han deixat l'obra de col·leccions particulars perquè puguem fer aquest petit homenatge. Ramon Roig va morir fa uns mesos als 53 anys d'edat. La seva vida va estar sempre dedicada a l'art. A Vinaròs deixa un importantíssim llegat, la restauració dels frescos del morellà Joaquim Oliet a l'Església de la Misericòrdia en l'ermita de la ciutat.